quedat parats perquè està tot ple. Estem molt, molt, molt contents. La fira, bueno, és com cada any, moltes activitats infantils, xerrades per la gent gran, el trenet perquè els puguin desplaçar d'un lloc a l'altre, contes. La fira, com cada any, doncs tenim aquí aquesta part del poble, que són els firaires de Viladrau, i aleshores els carrers adjacents doncs venen firaires de fora de Viladrau. La gent de Viladrau doncs participa molt. Bueno, tenim molts firaires que, a veure, que durant uns dies estan elaborant pastissos, fuets, etc, etc. Després tenim l'AMPA. L'AMPA, tots els pares de l'escola doncs participen en la fira, fent entrepans, torrant castanyes, igual que els de la llar d'infants. La fira per Viladrau el que representa és donar a conèixer un fruit que tenim aquí, que potser és una mica desconegut i no està gaire ben tractat. Gaire ben tractat no només a Viladrau, sinó a tot arreu. Ara hi ha una empresa de Viladrau que es dedica a la comercialització de la castanya durant tot l'any, que ho fan liofilitzada, la fan en pols perquè es pugui treballar tot l'any, tant el fruit com el castanyer. I per la fira, per Viladrau, representa un bon moviment de gent i donar a conèixer Viladrau. Tot i que a Viladrau sempre hi ha molta gent a la tardor, perquè tenim molta fulla, molta castanya, i venen molts nens petits amb la família. Venim de Cervelló, de Barcelona, i hem vingut a la Fira de la Castanya perquè el petit coneixi tota aquesta part. I hem fet una petita excursió per la muntanya amb el motiu de la tardor. Una companya de treball em va comentar de la fira que venia un any i mira, no hi hem estat mai, i dic, pues mira, anem a veure què tal. Vam mirar per internet, el programa ens va agradar, que hi havia activitats per nens i de més, i mira, hem vingut a primera hora. La Fira de la Castanya fa 25 anys que va començar aquí a Viladrau, jo encara no hi era, jo sóc novato en aquest aspecte encara, i trobo que sí, que uneix molt les persones, com podeu veure, estem tots els pares, tots els amics, tot el poble aquí units, doncs cadascú per la seva causa i una mica tots units, no? Per l'escola, cadascú pel seu negoci, pel que pugui ser, per fer una mica d'espectacle i bé, i fer contenta la gent i ja està, res més. Aquesta parada doncs es munta per ajudar, bueno, a les famílies i als nens, doncs tot el que són despeses de colònies, d'excursions i tal, tots els gastos, diguéssim, de l'AMPA, doncs es cobreix en gran part fent aquesta iniciativa, de fer entrepans, castanyes, begudes i tal. Llavors hi col·laborem tots els pares. Hi col·laborem de manera que fem 4 hores dissabte i 4 diumenge. Si no pots, pots fer-ho la setmana abans o la setmana després, agafant brancada. Les castanyes les has de portar tu, 10 quilos per nen. I d'aquesta manera doncs ajudem a financiar els nostres fills doncs tot l'any. Aquesta és la parada del Pujol de Muntanya, que és una finca que està aquí entre el poble de Viladrau i la Creu de Matagalls, de la qual hi ha molts castanyers, i nosaltres el que fem com a masovers, que fa 9 anys que hi som allà, doncs som els recol·lectors de castanyes, i a partir de la castanya també fem productes com la mel de castanyer, que ens ve un apicultor a casa, o aquest any hem fet marmelades amb castanya. Collim les castanyes amb un agent d'ozonament, del Centre Mèdic Psicopedagògic d'Osona, i bueno, ens presentem a la fira sempre amb producte fresc, de temporada, i tot el que tenim a la parada és cultivat o collit a la finca.
La meva parada, com veieu, faig creps, d'acord? Creps variades, de moltes coses. I també venc risotto de bolets i farina i pols de bolets. Nosaltres fa 7 anys que estem aquí a la parada i ens agrada molt perquè cada cop millorem. Per exemple, aquest any tenim creps amb farina de castanya i tenim creps de marmelada de castanya, que tot això ens ho fem nosaltres, amb castanyes d'aquí a Viladrau. Dijous que ve tenim el Ball de les Bruixes, és un espectacle que ha anat creixent amb els anys. Viladrau va rebre, bueno, ens vam acollir amb una subvenció i a partir d'aquí doncs, hem tingut un director que ha fet que, el Ball de Bruixes evolucionés molt. És un espectacle increïble que es pot disfrutar, que ningú ha de tenir por de venir perquè no són bruixes, sinó que són dones sàvies que representem doncs, que Viladrau va ser el poble que van matar més bruixes des dels anys 1416 al 1420. Fem dos passes, un és a les 9 i l'altre és a 2:15.